Però si se'n fa poc temps serà les setmanes pujant i quan la força se te'n va ell és més alt i més gran.
damunt la cuirassa dels carrers. Puigdemont, el meu president! És Puigdemont, el meu president! És Puigdemont, el meu president! Llibertat, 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 llibertat. De nuestras esperanzas también depende de lo que se haga aquí, fuera de aquí, en todos los lugares de Cataluña y fuera de Cataluña también. Claro que sí, Luis. Els polítics avancen si vosaltres sou al darrere, si els empenyeu. I fixeu-vos que els darrers anys, des de la sentència de l'Estatut, ha funcionat així. Ha sortit prou bé, perquè Carles Puigdemont, no em negareu que no ho sabíem en aquell moment, però ens ha sortit prou bé. Això és com si... Damunt les llibretes a l'escola, damunt el pupitre i damunt els arbres, a la sorra i a la neu, he escrit el teu nom damunt les planes llegides, damunt les planes en blanc, pedra, sang, paper o cendra, he escrit el teu nom damunt les estàtues daurades, damunt la cuirassa dels guerrers, damunt la corona dels reis, he escrit el teu nom damunt les meravelles de cada nit, damunt el pa blanc de cada jorn, damunt les estacions de cada any, he escrit el teu nom damunt cada marinada, damunt la mar, damunt els vaixells, damunt la muntanya més alta, he escrit el teu nom damunt els camps, damunt l'horitzó, damunt les ales dels ocells, damunt les aspes dels molins, he escrit el teu nom.
cotó fluix de la nuvolada, damunt la fresca de cada oratge, damunt la pluja ensopida, he escrit el teu nom, damunt els camins desbrossats, damunt les rutes que van lluny, damunt les places plenes de gent, he escrit el teu nom, damunt